Hola, hola! Benvinguts un altre dia a Juguem Junts! Avui el que farem serà treballar els augmentatius. Aquest contingut també és específic del curs de primer de primària. Tot i això, podeu anar introduint-lo, si teniu germans, a infantil 5 anys o per a reforçar en el curs de segon de primària. Continuem. En el joc d'avui el que heu de fer és anar dient-me el nom dels objectes que us aniré ensenyant i després us ensenyaré aquest mateix objecte en gran. Aleshores m'haureu de dir l'augmentatiu d'aquest objecte. Per exemple, en aquest cas teniu ahí un objecte. Quin és aquest objecte? Molt bé. Cadira. Cadira. I esta com se diria? Molt bé. Cadirota. Cadirota. Seguim. Què és això? Molt bé. Un llit. Llit. I aquest, com se dirà? Llitot. Llitot. Llit, llitot. Molt bé. Què és això? Clar, un armari. Armari. I aquest, com se dirà? Molt bé, un armariot. Armariot. I això què és? Molt bé, un llibre. Un llibre. I aquest? Clar que sí, llibrot, llibrot. Us heu de fixar com acaben. Ot, ho veieu? Què és això? Molt fàcil, molt bé, una casa, casa. I aquesta com es dirà? Clar que sí, casota, casota. Com és en femení, fixeu-vos que acaba en nota, no acaba en nota, acaba en nota. Casa, casota. Molt bé. I això què és? Un gos. I aquest, com li direm? Clar, gossot, gossot. I què és això? Què és això? Molt bé, un dit, un dit. I este? Clar, un ditot, ditot. Mireu com acaba, en ot. I què és això? Un ocell, ocell. I aquest? Molt bé, ocellot, ocellot. Molt bé, doncs ara el que anem a fer és un resum de l'ús dels augmentatius, entenent que els augmentatius són els sufixos que en afegir-los al final d'una paraula expressen una idea més gran. En femení podem afegir ota, per exemple, com hem vist, cadira, cadirota. I en masculí podem afegir ot, per exemple, ocell, ocellot. I això és tot per avui. Ens veiem prompte. Adeu!